El Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca va celebrar la 6a edició dels Premis Jordi Pujiula al Teatre Principal d'Olot per a treballs de recerca de batxillerat i, per segon any, també projectes finals de cicles formatius. 20 projectes participaven en l'acte, cadascuna amb el seu pseudònim propi, a través del qual els avisaven per designar el guanyador o guanyadora. Lògicament és ficció i clar que hi ha diferències, perquè lògicament una prova potser molecular, doncs que a la vida real ens estem potser com molt una setmana a fer-la, doncs, lògicament en una sèrie no pot durar una setmana, per tant uns 5 minuts o menys tenim els resultats, però que tot i així sí que és cert que pel que fa a la posada en escena i així, força cops s'assimila bastant a la realitat. També m'hauria agradat saber si realment el flexiviatge o qualsevol compost que es pot generar també afecta a part dels músculs d'algun altre animal. Els guanyadors d'aquesta edició han estat Anna Casas en l'àmbit de les ciències de la salut dels treballs de recerca de batxillerat, Lídia Guerrero, Sònia Ruiz i Anna Pérez es van endur el de l'àmbit científic de cicles formatius. En l'àmbit de ciències naturals, la guanyadora va ser Georgina Cross i en el d'emprenedoria i empresa, Nil Port es va endur el premi. En tecnologia, Denis Puignin va guanyar i en tecnologia aplicada, el vencedor va ser Daniel Morales. En arts aplicades i disseny, Andrea González es va endur el premi, que també es va emportar Daniel Bàsties en l'àmbit del disseny tècnic. El premi eren 500 € pels vencedors.